Aquest cap de setmana arriba al Teatre de Ponent un espectacle guanyador del Premi BBVA de Teatre 2016 i Premi a la millor actriu. Es tracta de Psicosi, de les 4:48. Dirigida per Moisès Maiques, interpretada per Anna Larcón, s'endinsa en el món de la dramaturga Sarah Kane, que va escriure el text quan patia depressió. És un crit d'auxili que explora la regió de la ment que la majoria d'éssers humans desitjaria no haver de visitar. L'espectacle es representarà en una única funció dissabte a les 9 del vespre. Al mateix dia i a la mateixa hora, dissabte 25 a les 9 del vespre, Increscendo presenta nou espectacle i el seu segon disc. Ho faran a la Sala Gran del Teatre Auditori de Granollers. Sota el títol Infinit, el disc inclou temes de melodies televisives, cançons infantils i algun tema original de la formació coral com Dracs i Lladres. Les entrades per a aquest concert, que pretén fer un viatge musical i emocional a través dels records, ja estan exaurides. D'altra banda, també dissabte, però en aquest cas a les 8 del vespre, Ramon Miravet tocarà al Teatre El Patronat de la Garriga en el marc de la seva gira per presentar nou disc.